Què fa més malbé la roba? L'assecat a l'exterior o a l'assecadora? Quantes vegades l'experiència quotidiana ens ha fet percebre que l'assecadora fa més malbé la roba? És realment així? D'aquí sorgeix aquest treball de recerca, que té la voluntat d'aplicar el mètode científic en un àmbit més proper i quotidià. Així, pretén comparar la degradació que genera l'assecat a l'exterior i l'assecat amb l'assecadora en diverses fibres tèxtils, amb la finalitat de determinar quin procés de secatge és menys agressiu per la roba. S'han estudiat un total de 16 fibres, com el cotó, la seda o el niló. La part pràctica ha començat amb el procés de rentat. Aquest, per tal d'eliminar variables, només ha consistit en posar en remull les peces de roba. Posteriorment, s'ha passat a l'assecat. En l'assecat a l'aire lliure s'han estès tots els teixits i s'ha comptabilitzat el temps que trigaven a assecar-se. Pel que fa a l'assecat amb assecadora, s'ha utilitzat l'assecadora domèstica de casa, sempre seguint un mateix programa d'assecat. Després de cada procés de rentat i assecat, s'ha extret a l'atzar una peça de cada tipus de roba. D'aquesta manera, s'ha obtingut una seqüència de fibres, des de les que només s'han assecat una vegada fins als que han passat per 12 processos. Així, s'han pogut comparar els dos tipus d'assecat procés rere procés. Un cop obtingudes totes les mostres, s'ha passat a la seva anàlisi. Els paràmetres analitzats han estat 5. El tacte, l'aparença, la mida, el color i la resistència a l'estirament mecànic. Finalment, s'ha observat que l'assecat amb assecadora encongeix més les peces i debilita més les fibres tèxtils. Per tant, s'ha pogut concloure que l'assecadora és més perjudicial per la roba. A més, també s'ha observat que les fibres d'origen natural, com la seda o la llana, tendeixen a degradar-se més que les químiques, com són el polièster o la licra. D'aquesta manera, també s'ha pogut afirmar que les fibres naturals són més dèbils.